Fa molts dies que no parlo una estoneta llarga amb en Kaoru. I si resulta que ho fa per evitar-me? No ho sé. Potser és que ja no li agrado. Potser no he sigut una bona promesa per ell. Kaoru. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Escolta, Tina, digue'm la veritat. De debò, que ets americana, tu? Esclar, per què ho dius? No s'assembla gaire a la versió autèntica. Què insinues, Què insinues? Ho sento! Per cert, què et posaràs demà per la festa? I tu què et posaràs? I la Oi? On ha anat la protagonista? Demà és el dia del meu aniversari i potser tampoc podré veure en Kaoru. Mita-la! Espera, Oi! Què et passa, noia? Últimament et noto una mica trista. Què? No, però si estic igual que sempre. Vols dir? Què et penses posar demà per la festa? Que et posaràs un vestit de nit ben bonic i elegant? No ho sé, és que no estic gaire acostumada a dur vestits com vosaltres i no sé si... No ho diguis així, dona. Tranquil·la, ja me n'encarregaré jo d'animar la festa. Au, va, anem. Tens raó, estarà molt bé. L'aniversari és demà, ja. Un últim esforç. No sé pas si tornarà aviat aquesta nit. Per molts anys! Felicitats! Ja sabem que hauríem d'haver esperat que comencés la festa, però la Tina ha dit que ho volia fer tant sí com no. Tranquil·la, no t'amoïnis per això. Mira, ho veus? Encara en queden un munt. Ja tinc la paga. He fet els diners a temps. Perdoni, on el tenen aquell vestit que hi havia a l'aparador? Em sap greu, però l'acabem de vendre ara mateix, fa una estona. Que l'han venut? I un altre d'igual no el tindrien al magatzem? És que aquest vestit ha tingut tant d'èxit que ja no ens en queda cap més a la botiga. Si volgués, el podria encarregar, però trigaria un mes a arribar-nos. Un mes? No pot ser. Que em diria on més el poden vendre, aquest vestit. És molt important. On deu parar? El primer cop que vaig veure aquell vestit me'n vaig adonar de seguida que era perfecte per la Oi. Ha de ser aquell vestit, costi el que costi. Ni tan sols ha trucat. Sí que triga en Kaoru. Caram, què deu estar fent? Si triga gaire més, el menjar estarà tot fred. Escolta, Oi. Què? I si comencéssim, És que... Ja hem esperat molta estona. On vas? Què tens? No podríem esperar una mica més. Només una mica. Com vulguis. Si et sembla que hem d'esperar, esperarem. Ben mirat, la festa serà molt més divertida si hi som tots. Esperem en Kaoru. A mi ja m'està bé. On t'has ficat? Doncs saps què? Aquest any ho celebrarem tots plegats. Farem una bona festa. Ja veuràs, serà el millor aniversari de la teva vida. Potser és veritat que ja no li agrado.
has vingut! Ho sento. Tenia previst arribar abans, però no he pogut. Per molts anys, Aoi, felicitats. Moltes gràcies. Has arribat molt tard, noi. Almenys podries haver avisat. Ostres, està xup! Espera, que ara mateix vaig a buscar una tovallola. Que t'ho passis molt bé, que t'ho passis molt bé, en el dia d'avui. Que maca que està l'avui. Molts més. Per molts anys, Aoi! Gràcies, moltes gràcies a tots! Salut! Ficaré al llit. Bona nit. Bona nit, gràcies per tot. T'espero al jardí de darrere, Aoi. Aoi, què ets aquí? Kaoru, ets tu? Sí, on ets? Què et passa? És que... Escolta una cosa. Prometem que no te'n riuràs de mi. Esclar... Què et sembla? T'agrada com em queda? Però, sí... Aquest vestit... L'altre dia no paraves de mirar-lo, aquest vestit, i per això... Volia que me'l veiessis posat. Què et sembla? Ves amb compte, no caiguis. Ui, no em miris els peus, sisplau. Per què? És que no he pensat de comprar-me unes sabates com cal. Faig una mica tard, però té. És per mi? Sí, vinga, va, obre'l. Res, noi, però com és que m'has comprat aquestes sabates? Per molts anys. Que siguis molt feliç, Aoi. Perfecte. Quedes tal com em pensava. Què? Què vols dir? Que potser pensaves... Et queda molt bé. Estàs molt maca. Moltes gràcies. Que bé. Caro! Feia molts dies que no ens vèiem i em pensava que ja no t'agradava. Perdona si t'he fet patir. I ara, però si estic molt contenta ara que sé que tots dos sentim el mateix. Preciosa. És preciós. Pel que sembla, Vega i el Tyr s'han pogut retrobar. Que bé. Com que el meu aniversari és el dia de la festa del Tanabata, Vega i el Tyr sempre m'havien fet molta enveja. Per què? És que... encara que només es puguin retrobar una vegada a l'any, ells almenys poden veure la persona que estimen. Que em pugui retrobar amb en Kaoru.
Aoi. Però d'ara endavant, tu i jo sempre estarem junts, oi? Sí, tens raó. L'any que ve i l'altre. I sempre més. Se m'ha complert el desig. Que puguem estar junts per sempre, Aoi.